El documental, potser el que resumeix molt és el títol, perquè es titula Xocupà i l'orgull rural, molt més que un concert, i precisament amb l'excusa del concert que va produir el Mini a l'edició anterior, on es va convidar diferents músics de tota la Garrotxa a versionar temes de Xocupà, i on la mateixa banda també va tocar molts temes, doncs es va desgranant una mica la filosofia i la manera en què veien el món Xocupà, tot l'univers i tota l'estètica i manera de fer. Fot bastanta cosa, perquè hi ha imatges de fa molts anys i érem bordegassos quasi bé. Mainada no, però bordegassos sí. I bé, ho veurem, no? El del disc, que és una iniciativa també de la mateixa gent que van organitzar el documental, que són els del Mini, que va ser dir, escolta, aquell disco que vau fer primer, que era un caset, que es deia Ja estem en cinta, i que no, ja no es troba enlloc, evidentment, doncs reeditem-lo, ara que es fan LPs de vinil, fem-lo en CD, i llavors també es recuperar unes cançons que havien quedat doncs, perdudes, que es tornen a estar en circulació. Sí, a més, les cançons d'aquesta maqueta eren cançons bastant, per dir-ho d'una manera, bastant emblemàtiques de nostres, era dels començaments, però vull dir que són cançons que han tingut trajectòria en directe, que la gent les coneix molt. Pogueu-les tenir amb aquest suport, a part de com a objecte, si pogueu-les tenir amb un so millorat, doncs, bueno, creiem que això, doncs, bueno, ja per si sol té la seva, ja, bueno, la seva importància, no? L'any passat, quan es va fer el concert, vam estar molt agraïts a la gent del Mini amb això, perquè, bueno, era un... es farà un concert, hi haurà grups que faran versions i tal, però a l'hora de la veritat, i per la causa que va ser que es va haver de plaçar al juny i poder fer la plaça de Braus amb 1.200 persones i retrobar-se tota la gent, no pas de tants anys enrere, això, fins fa 10 anys encara havia mig funcionat, vull dir que hi havia gent de moltes edats, gent que en aquell moment ens havíem vingut a veure, que el que deia en Carlos, no? Que fèiem una mica nosaltres i la gent, no? I va ser un retrobament realment molt maco, va ser a nivell nostre i a nivell de comentar amb tota la gent, no? Que et diuen, bueno, això què, en farem un cada any d'això? Dic, sí. Però vull dir que va estar molt bé. I a nivell del documental, doncs, bueno, no que no ens ho esperàvem, però bueno, està molt bé poder-ho tenir, serà un documental, és un document, no? Jo vaig quedar molt sorprès perquè quan en Quinto, la gent del Mini, ens van dir que volíem fer aquest concert, i jo vaig dir, hòstia, però això, si serem quatre gats, que si, perquè era una cosa ja com molt... que ens havíem passat molt bé, però ja estava aparcada. I el resultat, gràcies a ells, totalment, doncs va ser una festassa, vull dir que la gent que va venir allà s'ho va passar molt bé, va ser com un concert de festa major amb les cançons del Xocupà. Per tant, com diu en Ton, molt agraïts que fer reviure aquestes coses, i el documental, doncs, bueno, suposo que serà un document que quedarà, bueno, en constància de tot el que havíem fet. Sí, hi ha molt material que s'ha pogut digitalitzar, que Marc, en Francino, ja també havia començat a fer alguna cosa, que, bueno, hi haurà imatges interessants, hi haurà coses en directe, hi haurà de tots aquells anys, no, d'aquests 20 anys que vam estar en actiu, doncs, bueno, poder-ho tenir també com a document i tot, com us dic, traient-ho de vídeos, de poder-ho haver passat en digital, doncs, bueno, també hi haurà un... Bé, és una feina que també se'ls hi ha d'agrir, però és una feinada tot això, eh?